La devoció a la patrona d'Alaquàs ha estat ben patent en aquestes festes majors. Un any més, els alaquasers i les alaquaseres han eixit al carrer per retre homenatge a la Mare de Déu de l'Olivar. Emotius actes en honor a la patrona han omplit el carrer. L'ofrena de flors, amb la participació de tots els col·lectius festers i l'esperada pujar, protagonitzaven la vesprada i nit del 7 de setembre. El dia gran de la festa, el 8 de setembre, se celebrava la tradicional missa major i la processó general que va recórrer els carrers d'Alaquàs amb una gran assistència de públic. Una processó que finalitzava de la millor manera possible, amb el cant de la carxofa en honor a la Mare de Déu de l'Olivar, enguany protagonitzat per la xiqueta Marta Elegidos Marcos. Així es mostrava Marta després del cant. Muchos, pero que muchos nervios, porque yo encima que tengo vértigo, o sea, miedo a las alturas, ha sido muy difícil para mí ver cómo subía, pero en cuanto he visto la altura he dicho, esto ya no es para tanto. He empezado a cantar y los nervios se me han ido de golpe. Para lo de cantarle no ha sido tan difícil, ya que llevaba muchísimos años preparándome ya. 3 años, este era mi último año y he ganado, esto ha sido una suerte y pues me ha encantado. Es espectacular verlo todo desde ahí arriba, ves toda la gente que te apoya, que te anima, todas las personas que te quieren estar allí y sabes que están apoyándote. Una gran festa per retre homenatge a la patrona d'Alaquàs, que ha estat completada amb altres actes lúdics com la gran festa infantil del 7 de setembre i la festa solidària Operació Quilo 2017. Tradició, solidaritat i devoció, trets característics de la festa organitzada per la confraria i els majorals de la Mare de Déu de l'Olivar d'Alaquàs.